escriure el teu nom al vent, convençuda que escrivia a la pàgina de l'oblit i comença l'enduria a la pàgina de l'oblit i que el vent se l'enduria. Acosti per mossegar-te vida em podrà aturar de gaudir d'un similar. Et més desitjable actuar i no pensar en possibilitat de no mantenir el sostingut en durant molt de temps. Doncs has de saber que vols, no hi haurà que més m'escalfi ni que em perdi més que idea de tornar-te a tocar. Un fort aplaudiment. L'àngel de la son desvetlla els grans i els aboca a ser primers testimonis de la teofania feta carn. La tramuntana maleeix no arribar a temps, mentre és conscient de la seva única errada, i beneeix muntanya amunt amb la rosada a aquell que és nat en el primer palau del vent. Sabedores hores d'ara qui les espera, les formiguetes posen rumb cap a ponent, recollint, poc a poquet, per tota l'era, remets de màgia per poder oferir al nen. S'han conjurat durant 9 mesos els estels, trencant els núvols, xiu-xiuejant, de matinada, per no perdre's ni un instant del naixement del nin de qui les escriptures ja parlaven. Els pares, drets, des de l'estança observen aquell petit miracle convertit en realitat. Semblen saber, de cop i volta, sense espera, a què es deu aquell regal inesperat. Tot està escrit i hauran de fer-se càrrec, que els elegits en tot el món han estat ells. Tot ben lligat i relligat els hi diu l'àngel, dibuixant en els seus ulls l'ordre del cel.
futur incert del qui convoca a la pensada, dels dies tranquils i des d'ara absents, primera ofrena destinada a l'esperança, la normalitat, l'espai i el temps. En un racó sense soroll, el missatger dona per closa la missió encomanada i entre els llençols desa una carta immaculada amb el futur color de vi que es guarda el nen. Torna a fer el món, tu, Salvador, perquè els altres, ai, els altres mai entendran, t'ho dic des d'ara, per què els rellotges s'han de fondre i són tous, per què has volgut fer ploure dins d'un cotxe, per què has fet sants com aliments el pa i els ous, per què l'amor l'has cercat tan impossible, per què per a ell ser invisible està vetat, per què la vida l'has pintat de sentiments, surrealisme, fins i tot per estimar. I ara vés, no tinguis por del que t'espera, abraça la condemna, fes-la un instant, que quan passegis més enllà de la carena et faran llum tots els fanals de Port Lligat. Torna a besar-la tendrament, com feia temps, que no et destorbi res humà, tu tan diví. I quan llegeixis cel enllà altres destins, crida ben fort que abans de res ets en Dalí, un petó dels del cel empordanès.